La Carulla deixa els escenaris i Olot és un dels darrers llocs on s'ha pogut gaudir de la seva extraordinària forma d'actuar. Amb 84 anys, l'actriu encara està en forma, però vol disminuir el seu ritme a poc. De fet, tot i deixar el teatre, seguirà fent tant cinema com televisió. La televisió i el cinema hi ha una paraula màgica, que és tallin. Tornem a començar. I aquesta paraula en el teatre no existeix. Per tant, si a la televisió o al cinema tens un descuit, et quedes en blanc, t'equivoques al dir la frase, es talla i s'ha acabat. Però al teatre no pots dir, tallem i tornem endarrere perquè hi ha uns espectadors. Iaia és una obra que ja porta 2 anys de gira per Catalunya i la companyia fins i tot es planteja fer algunes obres per Espanya. L'obra, escrita i dirigida per Roger Penya, fill de Carulla, ens presenta la iaia com un personatge divertit però amb un passat complex. És una dona forta, podria dir, això podria ser part d'ella, però m'he basat més aviat en la meva àvia, en la seva mare. En dones que van haver de passar per moments molt difícils, en matrimonis complicats, no perquè el meu avi fos complicat, sinó perquè l'època era complicada, els homes eren molt masclistes, la dona estava molt mal vista. Però la presència familiar no s'acaba aquí. El net de Carulla, Aleix Penya, també actua com a net de la iaia de l'obra de teatre. He treballat molt amb la família, he treballat amb la Vicky, he treballat amb el Mario, amb la Montse hi havia treballat 3 vegades, amb la regidora, amb l'Eulàlia, hi havia treballat moltes vegades. Treballar en família, en professionals, és com treballar en professionals. El moment que entrem al teatre deixem de ser família i si ens hem de fotre la bronca ens la fotem. Per alguns, 84 anys és edat de jubilar-se. No per la Carulla, que demostra tenir encara molta energia per tirar endavant. Teniu un Montserrat Carulla mentre el cap no em falli, les cames m'aguantin i el del mig estigui bé, com estic en aquests moments. Per tant, mentre pugui estar útil i pugui fer allò que més m'agrada a mi, que és estar en un teatre, allà em tindreu i allà em trobareu.